aquest sentit, hem convidat el senyor Xavier Baulies, que ha coordinat una sèrie de sessions territorials, una sèrie de sessions que ha reunit experts de diverses disciplines i que també hi ha hagut una participació de diverses institucions i que ha acabat amb un llibre que s'ha publicat recentment, que es va presentar, si no recordo malament, fa un parell de mesos, el novembre a la Pedrera, que es diu Catalunya Verda, no? Catalunya Futur Verd. Futur Verd. Catalunya Futur Verd. Bé, li hem demanat precisament que ens faci una síntesi d'aquest llibre, ens faci una síntesi de com han vist aquests experts aquest futur cap on s'encamina el nostre país. I això és tot. Esperem que ens facis un bon resum i ens provoquis una mica aquesta visió de futur. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Jordi. En primer lloc, agrair en nom del Departament de Territori i Sostenibilitat el que ens hagi convidat a explicar els resultats d'aquest debat, aquest debat que vam anomenar Catalunya Futur Verd. En aquest context, en el que primer, el dimecres parlàveu dels condicionants, del món rural, la Masia, ahir els models d'actuació i avui toca parlar una mica de futur i parlar de futur sempre costa, si més no, quan el present ja és complex. No? I d'això vull parlar, de la complexitat d'abordar el territori des del punt de vista d'una metodologia que nosaltres practiquem. No sé si es veurà massa. Penso. Hem anomenat Catalunya Futur Obert el segon gran debat estratègic del departament, sabent que en el context de la pròpia paraula hi ha un pleonasme, hi ha una redundància semàntica. El futur o és verd o no és futur. O sigui, no hi ha futur si no és verd. Però quan diem Catalunya Futur Verd és un pleonasme. La provocació que fem és, diem, això és una nova manera de veure el territori, en diem nova territorialitat, una nova manera, una nova dimensió. És el que proposarem avui aquí amb un mètode que fem servir i ensenyant els resultats que n'hem obtingut a l'abordar la visió del territori des d'una perspectiva en la que superem la dicotomia rural-urbana i diem les ciutats han de tenir cultura i valor rural i els camps han de deixar de ser els que produeixen béns tangibles i han de ser creatius. I de fet ja ho estan sent. I aquesta és una tendència que observem. El camp ja no és aquell proveïdor de tangibles i la ciutat dels intangibles. En el noucentisme, la ciutat era l'únic destí possible. I en el vincentisme, nosaltres proposem, a més, en el llibre apareix tot el concepte d'un glossari vincentista i expliquem què entenem per vincentisme, volem superar aquesta dicotomia. De fet, el món rural, com deia l'Ildefons Cerdà, ja a mitjans del segle XIX, hem de ruralitzar la ciutat i hem d'urbanitzar el camp. I la pregunta és, el camp s'ha urbanitzat? Sí. Hi ha cultura urbana? Hi ha connexió a internet? Hi ha modernitat en el camp? Sí. Hi ha un neoruralisme, fins i tot, que segons el Joan Noguer no és el neoruralisme que en teníem fa 30 anys, és un diferent. En canvi, la ciutat s'ha ruralitzat. Bueno, per tant, nosaltres no parlem d'una ciutat verda en el sentit luxury, en el sentit luxe, sinó parlem d'una ciutat que incorpora els valors del món rural. I això en diem nova territorialitat, una reflexió vincentista en relació al noucentisme, que té aquest títol, no? Camps creatius i ciutats fèrtils. No tinc el comandament, no hi ha estat allà, em sembla. Perdó, Jordi, si m'ho pots. I com deia abans, per veure el futur o per diagnosticar, sempre diem fase diagnòstica, què em passa i per què em passa. Per abordar una temàtica complexa i una visió territorial en la que diem volem fer una bona diagnosi per saber com serà aquest futur i com abordar aquest futur, primer hem de saber respondre a dues preguntes. Què em passa i per què em passa? I nosaltres podrem respondre, potser, què passaria si no controlo les variables, o què passarà? Són les dues preguntes de la prognosi, què passaria si i què passarà, i les dues preguntes de la diagnosi són
què em passa i per què em passa. Nosaltres, d'una història que jo em dedicava al canvi climàtic als anys 90, el 96 al 2000 vaig dir, vaig llegir un programa de canvi climàtic internacional, i el Billy Turner, d'Estats Units, de Massachusetts, va fer un llibre que deia Pixels and People, i formava part d'un grup que ens dedicàvem al Land Use and Cover Change en relació al canvi climàtic, i nosaltres ja hem afegit, des de fa uns anys, vectors. Píxels, vectors i persones. Explicaré molt ràpid. Píxels és el territori, és la matriu territorial, és com una imatge, és com un sistema d'informació geogràfic. Píxels. Vectors, processos ambientals, l'aigua, el carbó, economia, mobilitat, és un gran vector, la mobilitat. I qui decideix quins processos sobre la matriu territorial, quins vectors sobre els píxels, tenen una naturalesa o una altra, les persones. A quin nivell? A nivell individual, a nivell familiar, a nivell institucional, a nivell empresarial. Per tant, aquesta manera d'abordar el territori, la metodologia del Billy Turner també, ens permet d'entrada ja veure amb aquest triangle, píxels, vectors i persones, un mètode. L'altre triangle famós, per tots conegut, de final del segle XX, és analitzem processos, això és el quart programa marc, finals dels 90. Analitzem les coses sota la perspectiva de tres elements. Aspecte social, aspecte econòmic i ambiental. Socioeconòmic i ambiental. Això ho hem sentit centenars de vegades. Però en el cinquè programa marc, cap al final del 2000, jo vaig intervenir també en un grup molt nombrós, vam introduir, molt bé, aquests processos on passen? Diguem els píxels, diguem la contenció espai-temps. Què és la contenció espai-temps d'aquests processos socioeconòmics i ambientals? D'aquests vectors, diguem-ho així. El territori. I això que s'ha anat encenent són els debats que estem muntant. Estem, en aquest moment, dissenyant el tercer debat, que és el Catalunya Habitat, el mapa de les persones, que és el més complicat, ja us ho dic d'entrada. I fa uns anys, fa 5 anys, vam dissenyar el GlobalCat, que era la visió de quins són els factors territorials que afavoreixen la internacionalització territorial de Catalunya. Quins són els factors territorials que afavoreixen la internacionalització de Catalunya? Això té una component econòmica, d'infraestructures, el corredor mediterrani, fem una Catalunya logística, fem una Catalunya turística, això era l'aspecte primer, GlobalCat. El segon és el que us presentaré avui, Catalunya Futur Verd, el pleonasme. Ho és verd? O no és futur? I aquí parlem d'aquesta idea vincentista, veure el territori superant la dicotomia rural-urbana, i seguint els aspectes més ambientals. L'aspecte social és el que estem dissenyant durant aquest any. El que volem és veure quins factors territorials afavoreixen o no la fragmentació o la cohesió social. Els territoris han de ser hàbitats que afavoreixen la cohesió social. Tot això, i al mig, hi ha aquesta dimensió, la quarta dimensió, sempre, des del punt de vista del nostre departament, que és Territori i Sostenibilitat, tots aquests processos analitzats des de la perspectiva de les nostres competències, de les nostres polítiques. Urbanisme, mobilitat, aigua, biodiversitat, sostenibilitat, residus, etc. Catalunya Futur Verd. Si volen aprofundir sobre aquest segon debat, que els explicava ara, està a la web, el cicle Catalunya Futur Verd està superexplicat amb tots els vídeos de totes les conferències i tot. Hi ha un llibre que ho resumeix, és aquest llibre d'aquí, unes 300 pàgines. I ja hem afegit a la web també un annex en què expliquem 123 realitats d'aquesta nova territorialitat, d'aquesta modernitat del món rural. 123 iniciatives que estan escampades pel territori i que diguéssim, fan constatar, o sigui, confirmen aquesta afirmació del vincentisme, camps creatius, ciutats fèrtils. Per tant, ja està passant. Què preteníem, això? Nosaltres volíem, amb aquest Catalunya Futur Verd, renovar... Jo tinc formació d'ecòleg, diguem, i amb el Marc Galaf, el meu professor... sempre ens deia que l'ecologisme està molt bé, però s'havia com desgastat el terme, no?
I vostès estaran d'acord amb mi que sostenibilitat es fa servir per tot. Una empresa neteja no sé quina manera les coses o llança els papers i ja soc sostenible, per favor. Això en diem greenwashing. Utilitzo la sostenibilitat per fer una marketing, quan en realitat, substancialment, que facis els papers d'una manera o que facis les fotocòpies d'una altra, això és greenwashing. I també hi ha l'altre costat oposat, de que els límits són inamovibles, que la biosfera sempre és inamovible. Perdoni, la biosfera té moltes coses, entre les quals un error històric en el Cretaci, que no es van poder oxidar moltes molècules orgàniques i que l'Homo sapiens, al segle XIX, gratant a terra, l'ha descobert que és el petroli. És una mena de trampa o una oportunitat, però és un error de la biosfera en termes de circularitat. Per tant, la biosfera no és tan perfecta, això és una idea també margalefiana. Contínuament ens està proposant coses. Per tant, aquesta idea de fonamentalisme, que les coses no canvien, també volíem rebutjar-la, perquè no és així, els límits són movibles. Tiro endavant. Com vam fer això? I aquí els explicava que per enfrontar-nos amb aquesta complexitat d'analitzar present i futur, necessitem mètodes. Llavors, el que vam fer aquí és separar tres aspectes de l'aproximació de la necessitat de renovar el concepte de la sostenibilitat. I dèiem, a veure, si ens posem només a parlar d'aigua, energia, residus i biodiversitat, estarem molt amb la part tècnica. I això vam dir bases biofísiques, la segona. Però la primera és canvi de pensament, canvi de valors. I aquí vam tenir uns ponents fantàstics, l'Àngel Castanyera, el Pigem, el Lluc Torcal, poden vostès trobar-ho després, i va ser la pedrera plena de gom a gom, i la sensació que va tenir tothom en aquella jornada és que havíem com fundat un pensament, o donat forma a un pensament que voldríem dir vincentista. Bases culturals, pensament, valors, bases biofísiques, la part tècnica, ara en parlaré, bases polítiques. Vostès parlen molt bé, ho explica molt bé, pensa molt bé, però què fan? Tercer, bases polítiques. Bases culturals. Aquí era com una mica la fundació d'aquest concepte vincentista en relació al noucentisme. Noucentisme, la ciutat és l'únic destí, vincentisme, ciutat i món rural han de compartir valors. La dicotomia rural-urbana, rural versus urbà, hi ha una clara dominància dels valors urbans. Llavors comentàvem amb tu, Jordi, que, clar, diu, home, superar la dicotomia, si el que guanya és el valor urbà, és molt fàcil. Però els valors rurals s'han d'imposar, també. I aquí estem veient, també, la necessitat que els valors rurals vagin penetrant en la ciutat. Jo sempre poso un exemple, no? El nano, aquí a la ciutat, quan obre l'aixeta, diu, oh, aquesta aigua, sí, ve del dipòsit. No, escolta, nano, aquesta aigua està en relació amb el canvi climàtic, amb el Pirineu, per tant, ve d'un territori. En l'agenda urbana que estem plantejant ara, la visió de la ciutat no té sentit si no té un rerepaís al darrere. En la visió dels ports, Algeciras, València, són ports fantàstics, però són un pàrquing de contenidors. El que és autènticament poderós és el de Barcelona, perquè té un rerepaís industrial. Per tant, aquesta relació dels elements, dels nodes urbans, industrials, portuaris, infraestructurals, sempre en relació al territori. Per tant, aquests valors urbans dominen, sí, però els valors rurals també estan dominant a la Samari i hem de fer-ho veure, i més amb aquest congrés tan fantàstic que feu. Nova territorialitat, ja ho hem dit abans. Llavors, és possible un camp més creatiu i una ciutat més fèrtil? Aquesta és la pregunta. Això en diem que hi ha d'haver un compromís, per això en diem bases culturals, un compromís vincentista per abordar el territori des d'aquesta globalitat. Ara faig un petit apunt que durarà 10 segons. Jo sempre he volgut que els tavernesos facin un referèndum per independitzar-se de Catalunya. No negaré que jo soc un indep radical. Perquè trobaria molt bé que els tavernesos posessin una papereta en una urna i diguessin, escolta, jo només soc de Tavernia, molt bé, queda't a Tavernia. Segurament perdrien estrepitosament. Perquè la gent de la metròpoli necessiten i estan cada vegada més reclamant aquests valors rurals, aquesta relació en territori. Per tant, Tavernia és fantàstica, parlem de Tavernia com vulguem, però sense territori no és res. Algeciras, tornant als ports, és un pàrquing de contenidors, no és res més que un pàrquing.
un cabotatge, que es diu en termes tècnics. Aquí tenim uns mapes fantàstics de l'Ignasi Aldomà, que va ser un dels ponents, en els que veiem una caracterització a nivell municipal, que suposen que en aquest congrés no hem pogut veure d'esquemes així, en el que es veu el policentrisme de Catalunya. Catalunya és policèntrica. Sempre parlem de que hi ha una Catalunya radial, que és la que està oberta al mar, i una Catalunya nodal, que hi ha una coexistència de nodes, que és la que va de Lleida a Girona, principalment que en diem l'eix nodal, amb la C25 famosa, amb l'eix transversal, que ha permès que hi hagi una economia interior que resisteix al poder i a l'enorme força radial que té Tarragona i, sobretot, evidentment, Barcelona. Hi ha com dos Catalunyes en aquest sentit funcional. Una prové de l'ànima antiga, de les muntanyes, els rius són nord-sud, i l'altra prové de la nostra obertura històrica al mar Mediterrani. I això és Catalunya. I aquí es veu, i contínuament es veuen aquestes relacions, aquí es veu encara més. Es veu molt bé el Lleida-Girona amb els eixos policèntrics, que fa un policentrisme poderós, una columna vertebral que resisteix a l'absorció que fa la Catalunya radial Barcelona-Tarragona. Podríem parlar molt d'aquestes idees, però abordar la ruralitat requereix aquest tipus d'anàlisi també. Catalunya és policèntrica. Jo sempre dic per sort, com a per sort. Bases biofísiques. En bases biofísiques vam intentar també, és la part més tècnica, potser la part més coneguda, i l'objectiu era renovar el concepte desgastat de la sostenibilitat. I clar, a bases culturals sempre pots mirar, fas venir filòsofs, fas venir pensadors i fas coses, no? Vincentisme. A la part biofísica ja t'enfrontes molt més amb la part tècnica, la que gestiona realment la sostenibilitat. I com vam ordenar això? Vam ordenar-ho amb tres sessions. La primera sessió deia límits i cicles. Hem d'assumir que la sostenibilitat, com a concepte, les diferents definicions que hi ha, conté el concepte límit. Conté el concepte de la circularitat. Primer aspecte, abordar sota aquest esquema de límits i cicles. El segon aspecte, autosuficiència i xarxes. Jo els dic a vostès, l'autosuficiència és un eix vertical. Tu neix el teu territori i només penses en tu mateix. Això et permet cuidar molt més la cultura sedentària respecte a la nòmada. La cultura sedentària sempre té més en compte el seu saber que ha de viure, i els seus fills també, i els seus nets també. Per tant, aquesta idea d'autosuficiència porta un concepte de sostenibilitat, diguem l'eix vertical. Ara bé, té un aspecte negatiu, perquè si mirem sempre les coses a 360 graus, i la nostra metodologia sempre és 360 graus, l'autosuficiència comporta un aïllament, també, una pèrdua de competitivitat. Per tant, necessites obrir-te. La xarxa conté aquesta relació i aquesta interrelació, els mercats, els comerços, però també una dependència. Per exemple, la senyora Merkel, respecte al senyor Putin, amb els temes d'Ucraïna i Crimea, va estar molt condicionada perquè l'energia d'Alemanya depèn de Rússia. Per tant, aquestes xarxes també tenen una cosa molt positiva, aquesta obertura, no aïllament, però tenen el problema de la dependència. Per tant, aquest equilibri, mirar les coses des del punt de vista límits, cicles, autosuficiència i xarxes, ens donava una anàlisi. I després hi ha unes ponències al voltant d'això, sobre l'energia, sobre el renovable, etc. I l'altre aspecte, que és el que en diem avaluació integrada. Allò que et fa vulnerable o allò que et fa resilient. La teva capacitat de respondre a impactes. En el segle XX hi havia tota la ciència d'impacte. I a final del XX, també es va incorporar en el cinquè programa Marc, el concepte de vulnerabilitat, que tenia en compte la naturalesa del subjecte que rebia l'impacte. Per tant, quan tu tens en compte no només l'impacte, sinó el que l'està rebent, si és més fort o és més feble, estàs parlant de vulnerabilitat o resiliència. Vulnerabilitat i resiliència són dos cares de la mateixa moneda. Tot això ho dèiem amb un concepte que és hem d'aconseguir que el nou model de creixement i econòmic estigui basat en l'eficiència ambiental. I si vostès s'hi fixen, cada cop més. L'eficiència ambiental és aquest procés que està per sota. Vam incorporar aquí, que no ho he posat aquí per no estendre molt, el concepte d'eficiència territorial, que és com jo coordeno el territori perquè les generacions posteriors trobin que aquella ordenació és eficient. Per què?
Perquè en termes d'eficiència ambiental, que és un procés o un cicle, podríem tenir un número, un input 10 i un output 15. I diríem, mira, fantàstic. I en una altra situació territorial podríem tenir un input 10 i un output 15. I diríem, igual, no, no és igual. Si l'eficiència territorial la comparem, potser en el segon cas hi ha una eficiència, una distribució de l'espai molt millor. Per tant, quan parlem d'un model de desenvolupament basat en eficiència ambiental, només estem parlant d'un vector. Quan hi posem els píxels, quan hi posem el territori, estem parlant d'eficiència territorial. És un concepte que hem desenvolupat també en el llibre. Tot això era el segon debat. I vam resumir un model que vull compartir-lo amb vostès, que és un model de dir com és el teu sistema econòmic, ambiental, com són les teves polítiques a nivell de diagnosi d'un país. Doncs mira, l'aigua la faig servir d'aquesta manera, l'energia aquesta, tinc un grau de circularitat en la meva indústria determinat i finalment utilitzo els recursos propis més intensificadament o menys intensificadament o d'una manera o d'una altra. Aquests quatre pilars defineixen ja molts països. El factor limitant quin és? L'aigua? Sí i no, ho és, però sobretot l'energia. I un planeta que no és un sistema tancat termodinàmicament, sinó que rep d'una central nuclear que està a 150 milions de quilòmetres, que es diu Sol, la nostra estrella, és molt ineficient que encara tinguem problemes amb l'energia quan tenim una central nuclear que no para de donar energia, per dir alguna cosa. Per tant, l'energia és un principal factor limitant. Podem parlar d'energia, podem parlar de fusió nuclear, no de fissió, sinó de fusió. Hi ha tots uns futurs aquí. L'aigua és l'or del segle XXI, ja no és el petroli, sinó que és l'aigua. La circularitat és... He explicat abans un problema de circularitat, que és el petroli. Però és un error de la biosfera en termes de circularitat, però la biosfera és molt simpàtica, és molt creativa. Però la circularitat és un, ens ho estem imposant, economia circular, bioeconomia, podríem separar els conceptes. La bioeconomia intenta imitar i agafar processos de la naturalesa i, a més, estem contra el límit dels recursos i l'economia circular és un concepte més ampli. Quan parlem d'energia renovable estem parlant de circularitat. Quan parlem de bioeconomia no parlem d'energia renovable. La bioeconomia és molt més concreta. I després hi havia el tema dels recursos propis. Com utilitzes tu els teus recursos? Per tant, com fas els teus boscos? Estan explotats suficientment? Hi ha un senyor que es diu Sebastià Arrialp, que ara està optimitzant la fusta. I en lloc de vendre-la als italians perquè facin pèl·let i després els comprin aquí mateix, aquests boscos del Pallars Sobirà ara estan fent Compact Laminated Timber, CLT, que és una fusta laminada que permet fer vigues per construir cases de 8 pisos. Clar, el senyor Sebastià ha apostat per això, també ho fan els suïssos i els escandinaus, però fins ara no ho feia ningú. I vol dir que el valor afegit dels teus recursos propis pot ser 10 o pot ser 100. Podem intensificar l'agricultura, podem intensificar també, parlàvem abans amb el Jordi, del tema del futur de l'agricultura amb robòtica, amb el precision farming i aquestes coses. No sé, però passaran coses. I això és món rural, també. Com utilitzes els teus píxels, el teu territori? Llavors, acaba la història aquesta. Dius, bueno, vostè m'ha presentat el seu esquema. Aigua, energia, circularitat en la indústria, digitalització, etc. i recursos propis. Molt bé. Quatre pilars. Però com sabem si això està funcionant o no? I posem tres grans indicadors. Començaré pel de sota, qualitat de vida. L'homo sapiens sol, se suïcida, respira com a Pequín o respira com a Estocolm? Ah, qualitat de vida. Quina és l'esperança de vida? Clar, tenim aquí les frases de l'Oriol Nelo. Diu, conforme vas de Nou Barris fins a Pedralbes, l'esperança de vida va augmentar en un any. Bravo. Qualitat de vida, podem parlar de moltes coses. Homo sapiens sol, cosa social. L'homo sapiens sol no funciona, es trenquen les coses. Per tant, cohesió social. L'altre valor, que analitzarem si el teu model està donant més qualitat de vida i està oferint que els sapiens, a més, no creï unes desigualtats molt grans i, per tant, no creï futurs trencaments. I l'altre, els sapiens, amb tribu, no està sol. Hi ha la biodiversitat, que és el patrimoni genètic. Si la teva biodiversitat amb aquest model d'aigua, energia, circularitat, recursos propis, baixa, el teu model no m'interessa. Per tant, hi ha quatre pilars a analitzar, com a
quatre són molt, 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 són molt clars, però com sé si aquest model funciona? Doncs tres valors, homo sapiens sol, homo sapiens acompanyat i homo sapiens amb la resta d'éssers de la biosfera. Si em dius que això millora, el teu model funciona. Si no millora, no te'l compro. Això és una manera d'abordar i de provocar una mica el debat sobre la nova sostenibilitat. Aquí un altre esquema. Tot parteix de la vinculació al lloc, allò que dèiem, fins a la vocació global. I aquí en els recursos territorials, l'energia i l'aigua estan posats en aquest... Des de la vinculació local és on fem sostenibilitat, sense perdre la vocació global. Acabo. Bases polítiques. Acabo aquest esquema, encara que una miqueta. No tinc temps? Sí, vaig bé? Sí, sí. Tens tranquil·lament 15 minuts. Va, d'acord. Gràcies. Aleshores, dèiem bases culturals, pensament, bases biofísiques, és abordar el tema internament. Aquí, clar, això és un resum, però ja se'n fan vostès el càrrec. Bases polítiques, i vostès parlen molt bé, ho expliquen molt bé, però què fan? Sí, quan efectiu és aquest pensament vincentista? Llavors, com fem compatible la vocació global, el Global Cat, aquest primer debat que vam fer d'economia, infraestructures, corredor mediterrani, una Catalunya turística, una Catalunya logística, tot aquest concepte, com fem compatible la vocació global amb la vinculació local? I això no és un oxímoró. Perquè, a més, ara ho veurem, hi ha uns quants elements que estan fent possible la reducció de la intermediació. L'internet 4, que encara no ha arribat, és l'internet aquest de la xarxa ubiqua, que vol dir que hi haurà intel·ligència artificial, vol dir que estarà present en tot moment i que t'ajudarà a prendre decisions constantment. Seran decisions compartides amb una mena de robot que és la xarxa. Estem al 3.0, que és la semàntica, no traiem aquí més coses, però això ja permet reduir la intermediació entre el món local, que hi ha contracte i fa els seus negocis, a nivell global sense passar pels intermediaris de les ciutats o de les grans ciutats o de les grans metròpolis. Per tant, hi ha una possibilitat de tenir vocació global i una forta vinculació local cada vegada més. I això està passant. La competitivitat versus sostenibilitat, podríem dir que això sí que és un oxímoro, no? Una guerra per la pau, no? Això de fer la guerra no fer la pau. L'oxímoro competitivitat i sostenibilitat s'està superant també en molts casos. I en aquests 124 casos que publicam, o 123, hi ha exemples d'aquests casos, però n'hi ha molts més. L'emergència d'aquest concepte de la bioeconomia. La bioeconomia és agafem processos de la naturalesa i cada mes els incorporem amb el procés industrial, però no només això, incorporem el concepte de límits de recursos. Internet 4.0, això que he explicat. Llavors, Departament de Territori, nova política territorial. Gestió i governança de l'anisotropia. Això és, l'anisotropia és un concepte que fem servir. Aquí hi ha un glossari, per cert, de paraules rares que fem servir. Em van dir, escolta, per què no ens feu un glossari de tot aquest llenguatge que fossim aquests debats? I aquí vam tenir la paciència i l'elaboració de fer un glossari de 33 termes on parlem de totes aquestes coses, eh? Límits, cicles, anisotropia, isotropia territorial, etc. Està aquí amb un glossari. Gestió d'aquest mosaic divers que és Catalunya. L'agenda urbana és una nova manera també, vostès saben que hi ha tota una gran activitat en el departament respecte a l'agenda urbana, que és fer les ciutats del futur. I aquestes ciutats del futur tenen moltes coses. Però sobretot una cosa, que és que estan connectades amb els seus territoris, allò que dèiem abans del rere país. La ciutat del futur necessàriament ha d'estar connectada amb el territori. El nano, quan obre l'aixeta, ha de pensar que l'aigua li ve d'un territori i que, si el territori no funciona bé, l'aigua no li arribarà. I després hi ha un altre tema que hem incorporat a nivell del departament, que és la predicció territorial. Ara sortirà una gran oferta per un estudi de plataforma de predicció territorial. Què és? Si jo puc tenir una bona diagnosi del que està passant, puc, en les meves decisions urbanístiques, de gestió de l'aigua, gestió dels residus, puc tenir una aportació molt més intel·ligent a les meves polítiques, sempre quan tingui en compte una sèrie d'elements. Quins són els elements? Crear models, i els estem creant en el departament, desenvolupant models,
en els que tenim en compte quins són els factors de canvi que estan actuant, no disruptius, canvi climàtic. Canvi climàtic, resum. Augment del nivell del mar. Augment de la temperatura. Disminució de la disponibilitat hídrica i possible canvi de la orientació dels corrents marins. Això seria un desastre pels ports, que tots estan pensats pel corrent nord-oest a sud-oest. Nord-est a sud-oest. Aquests quatre elements estan actuant. Les nostres polítiques territorials han de tenir en compte aquests factors que en diem no disruptius, graduals, i factors disruptius, que poden aparèixer com episodis de sequera, que estan relacionats amb això també, episodis de focs. Per tant, estem ara desenvolupant models de predicció en els que tenim en compte factors de canvi disruptius i graduals i naturalesa del subjecte, vulnerabilitat. Per tant, estem basant-nos en models en els que estem caracteritzant, per exemple, poso un exemple per no ser tan generalista, les zones industrials que hem programat els últims 20 anys estan funcionant? Les urbanitzacions tenen exclusió social? Les zones industrials estan generant PIB com sembla que havien de prometre? Si nosaltres som capaços d'analitzar què està passant i posar-nos i despullar-nos, fer una mica d'estriptis, diguem així, i veure quines ens estan funcionant i quines no, podem fer una gestió del futur, una gestió de planificació molt més predictiva. Però si no fem l'anàlisi de dir com han anat les coses, amb seguretat viària, no?, per exemple, si jo analitzo els accidents amb molt de detall, podré construir noves carreteres millor. Per tant, aquesta idea de predicció territorial passa per fer una molt bona diagnosi del que t'està passant i per què. I en el departament aquesta cultura està entrant. Estem abordant això també. Hi ha moltes més coses del departament, però no parlem de la llista, però sí aquest aspecte que la ciutat ha d'estar amb el territori i que estem abordant el concepte de la predicció territorial. En termes de vulnerabilitat, tornant a l'anterior, només els diré que l'objectiu fantàstic seria el Departament de Territori i Sostenibilitat és un departament que les seves decisions afavoreix la resiliència social, econòmica i ambiental del país. Un generador de resiliència a través de les nostres decisions, i això és molt pretensiós. Però la pregunta és, no hi hem d'aspirar a que el Departament de Territori, quan fa decisions, siguin decisions molt intel·ligents? Hi hem d'aspirar. Aquí això ho havíem vist abans, és el mateix diapo, però hi ha 10 conclusions que ara explicaré, per això em serveix d'entrar i acabarem. 5 minuts. 5 minuts, molt bé, doncs anirà molt bé. 10 conclusions que estan més explicades en el llibre, 33 termes d'un glossari que els he explicat també, que hi ha termes nous que fem servir, i 25 articles dels 25 ponents que van treballar en aquest cicle. I finalment hi ha un annex amb iniciatives de dir la realitat del vincentisme ja està present, i aquest concepte de que el món rural està fent coses creatives i supermodernes està passant. I amb tots els paràmetres que els explicava de la sostenibilitat. No? Conclusions. Cal renovar la vinculació i el sentit de pertinença al lloc. Això és clau. Vivim en una societat, això em sortia la paraula, desterritorialitzada, segons l'Àngel Castanyer. Desterritorialitzada. La tendència és a ser ciutadà del món. Necessitem, per fer polítiques de sostenibilitat, i avui estem parlant de Catalunya Futur Verd, necessitem aquesta vinculació, és clau. Promoure també vinculació local amb vocació global. Els valors del cosmopolita són molt importants. La gent ha de tenir consciència de canvi climàtic, consciència de les grans injustícies, consciència de les desigualtats. Això és fantàstic. Els valors del comunitarisme, del poder que té les comunitats de barris, la vinculació sobre els serveis, sobre la mobilitat, les discussions. Per tant, aquesta idea cosmopolita, que ve de la ciutat també, són valors molt importants. I s'han de promoure aquests valors, perquè ens fan estar presents en un món que està globalitzat.
Impulsar models de producció local oberts al món. Allò que els explicava, la desintermediació innecessària. El món local està connectat amb el global a través de l'internet 3.0, ja. Per tant, aquesta idea de que des del món local ja estàs directament connectat amb el negoci global és interessant i és molt important. A més, sobre la primera hi ha una idea bonica, que és que això descentralitza. Els parlava d'una Catalunya policèntrica, parlant de masies. Aquí estem parlant de encara més descentralitzat, això. Jo vaig molt al Solsonès perquè la meva dona és de Solsona i el Solsonès està ple de masies. Dius, més descentralitzat que la meravella de les masies del Solsonès i estan funcionant. Estan connectats, tenen connexions globals, moltes d'elles. Aquesta idea de descentralització i desintermediació. Reforçar la resiliència del paisatge. Això és el tema mediterrani. Parlem abans de vulnerabilitat. La vulnerabilitat té en compte el subjecte que rep els canvis. Doncs bé, el Mediterrani, ell mateix, necessita tenir unes polítiques davant del canvi climàtic específiques per reforçar els impactes que ens venen, la resposta als impactes. Posar en valor un territori anisòtrop i divers. És obvi, Catalunya té 134 unitats de paisatge. És diversa per la seva fisiografia, l'obertura al mar, etc. Aquest és un país molt interessant, diguem-ho així, amb molta biodiversitat i amb molta diversitat de paisatges i mosaics. I això vol dir tenir també les polítiques adequades. Crear nous processos sostenibles. Si no posem innovació, ens tornarem fonamentalistes. Sí. Contínuament la biosfera ens està proposant noves maneres d'abordar-la. Per tant, hi ha nous processos sostenibles que estan per venir i necessita innovació i creativitat. Necessita creativitat la sostenibilitat. Una Catalunya sostenible no ho serà si no és creativa. Per tant, Catalunya sostenible i creativa. Gestionar més enllà dels límits. Hem superat en molts casos els límits. Ja no els hi explico el tema dels nostres fills. Avui parlem d'una vaga que faran uns nens de 7 anys perquè diuen, m'estàs deixant un planeta. O sigui, hi ha límits, si ara paressin de moure'ns o de fer, descarbonitzéssim l'economia de cop, tindríem una inèrcia d'uns quants anys també, abans no baixessin tot l'efecte del gas carbònic sobre el fet hivernacle dels gasos carbònic, principalment. Per tant, ja estem superant límits i hem de gestionar contínuament més enllà d'aquests límits. Conciliar dinàmiques naturals i artificials. Aquest és un concepte també. A vegades, diem l'artificial, no, el territori està 100% artificialitzat. Com dius? Sí, sí, 100% artificialitzat. Són decisions, deixo aquest bosc o deixo aquest, però sempre hi ha l'home pel mig prenent decisions. Píxels, vectors i persones, que són els que decideixen. Per tant, aquesta idea de que hi ha espais en els quals l'home no, l'home ha decidit protegir, ha decidit explotar d'una manera o d'una altra. I hem de conciliar aquestes dinàmiques, incorporar-les també. Renaturalitzar la cultura, el valor. Vivim una societat materialitzada, en certa manera, però el valor de la natura ens recol·loca, ens revitalitza també. Aquí hi ha uns elements d'en Pigem, que ens va semblar molt interessant les seves aportacions, i és necessari incorporar el valor de la natura a la nostra vida quotidiana. I impulsar la governança del territori, que n'hem parlat abans també, aquests grans reptes que hi ha associats a un país anisòtrop, un país vulnerable perquè és mediterrani, divers, la ciutat mediterrània és compacta, sí, és complexa, sí, és saludable, és verda, per tant, han de ser com ciutats complexes, compactes, saludables i verdes. Hi ha tota una feina a fer. Finalment, només això que hem vist vostès, també ho hem anat
incorporant en una petició que ens van fer, bueno, ens van demanar que des del departament féssim un posicionament pel nou programa Marc, el número 9, l'FP 9, que es dirà Horitzó Europa, i va del 21 al 27, i nosaltres totes aquestes conclusions que van vostès aquí també estan incorporades en aquest nou repte. I això és tot. La idea és haver-los presentat una manera d'abordar la complexitat del territori des d'una metodologia, des d'una una simplificació que que practiquem i que ens permet, si més no, arribar a diagnosticar alguns elements que poden ser interessants per a la nostra activitat. Moltes gràcies. Xavier, moltes gràcies. Et felicito perquè tenies 40 minuts i els has empleat exactament 40. Hi ha un petit moment, dos minuts, per si algú vol fer una pregunta. Entenc que has plantejat moltes coses, molt interessants. No tenim temps per fer un gran debat, però ara és el moment per si algú vol fer una observació o pregunta adjudicada. I ho sento, només en farem una per el temps que tenim. Endavant. Breument, sisplau. Sí, molt bé, bon dia. Bon dia a tothom, bon dia, senyor Baulies. Felicito l'excel·lent treball realitzat i la coordinació. Tenim ja un altre treball que complementa les agendes 21 locals i l'agenda 2030. La pregunta concreta és: quan hem de passar a l'acció? Jo penso que l'acció no serà una superacció, són petites accions que estan passant. L'agenda urbana és un exemple, la llei de biodiversitat és una altra, la llei de canvi climàtic. No he posat aquí la llista de l'activitat departamental, però això són accions que fa el departament. Les accions han de venir coordinades. Hi ha un tema, penso que és interessant, que és veure com també a nivell generalitat els departaments ens coordinem millor, és un tema pendent, quan realment identifiquem valors i elements de futur com són els que estàvem comentant fa un moment. O sigui, passar a l'acció és passar a petites accions ben orientades. El que intentem amb aquests estudis és suggerir orientacions. I l'aprofundiment que intentem plasmar en la documentació i en el debat pot dir que té aquest efecte orientatiu, de dir que aquestes són les prioritats. I intentem no convèncer per posició, diguem, de govern, sinó convèncer perquè realment els conceptes estan prou treballats des d'una perspectiva prou ampla, no? Per tant, passar a l'acció ha de ser no només de la Generalitat, que ja faig autocrítica, a vegades ens falta una millor coordinació interdepartamental, sinó petites o grans accions, però que vagin ben dirigides. El tema és passar a l'acció, però de forma ben dirigida. Sí, bé, nosaltres... Continuo. Nosaltres vàrem intentar... Bueno, de fet, encara ho estem intentant des del 2011, concretament al Pallars Jussà, el tema de la promoció del desenvolupament rural sostenible i la conservació i difusió de l'economia circular. Com m'explicaria que en una comarca de 8.000 habitants actius, per dir-ho d'alguna manera, encara no hàgim trobat aquesta resposta a la nostra oferta de cooperació pública-privada per dur a terme aquesta acció que descriu també el senyor Pere Fullana en la seva intervenció el dia 26 d'abril del 2017 en la segona sessió del cicle de jornades del
Treball Catalunya Futur Verd. Sí, però la pregunta seria... Per què no trobar resposta? Com m'explica que en una comarca com el Pallars Jussà, de 8.000 habitants actius, no s'hagi trobat resposta a la nostra proposta d'oferta cooperativa pel desenvolupament rural sostenible, per la difusió i conservació d'una economia circular. Ja, però a mi em costa molt. La primera cosa que vaig a fer un parèntesi, jo sóc trampolí, sóc xeroqui del Pallars Jussà, hi ha els arapajoes, hi ha els sius, i jo sóc xeroqui de la part de Trem, sóc trampolí. I per tant, correm molt bé al Pallars Jussà. I no sé si alguna... Hi ha un grup que es diu un Pallars Actiu, hi ha en Josep Terrat, hi ha el mateix Consell Comarcal, hi ha l'IDAPA, hi ha... Podríem, hi ha la Direcció General de Muntanya, no sé si s'han fet passos o ho desconec, sí. però diguéssim, la resposta tampoc no puc donar-li, vull dir, hi ha uns possibles receptors d'aquestes propostes. Bon dia a tothom, benvinguts i benvingudes a la presentació. Moltes gràcies també a l'organització per convidar-me. El que presentarem serà... A veure, ara, perfecte. Més o menys parlarem de què vol dir el concepte de turisme rural, perquè és un concepte que l'hem utilitzat molt, crec que de manera no correcta en algun cas, i llavors ens centrarem bàsicament en els aspectes positius i negatius que té el desenvolupament del turisme rural. En primer lloc, assenyalar que com molts camps dels temes del turisme, de les ciències socials i molts altres aspectes de la investigació, tot i que el turisme rural en si és un concepte molt antic que sorgeix a França al segle XIX, avui en dia encara no hi ha un concepte acceptat internacionalment. És per aquest motiu que he posat la definició de qui podríem considerar l'entitat més important a nivell internacional en els temes de turisme, com és l'OMT, l'Organització Mundial del Turisme, en la qual ens diu que són, per turisme rural s'entén les activitats turístiques que es realitzen en un espai rural que tenen finalitat interactuar amb la vida rural, conèixer les tradicions i les formes de viure de la gent i els atractius de la zona. Sé que no han vingut aquí perquè els llegeixo les diapositives. Per això, si entre línies, la definició el que ens diu és que espai rural és un espai antítesi a l'espai urbà. Tot i que el concepte d'espai rural depèn, perquè la Comunitat de Madrid, per exemple, defineix la comunitat rural amb un nombre d'habitants que és 5 vegades més el que entenem a Catalunya com nucli rural. Això per una banda. Per altra banda, ens diu que busca interactuar amb la vida rural. Això què vol dir? Això i conèixer les tradicions i les formes de viure. Dit d'una altra manera, el que busca són experiències actives. Estem en un moment en què la demanda turística busca ser actor i no espectador. Què vol dir això? Que ja no conformem, ja no ens agrada anar a veure com algú fa alguna cosa, sinó el que volem és participar del que s'està fent en aquest lloc. Llavors, aquí, un dels grans valors que té el turisme rural, el fet de poder participar en les activitats, en la vida al camp, com poden ser doncs, ajudant a plantar patates o anant a buscar els ous que ens ha fet la gallina. Per tant, el turisme rural podríem dir que té un èxit degut a diversos factors. Un dels més importants crec que és el tema del fraccionament de les vacances. El fet que ningú vulgui fer les vacances 3 setmanes al mes d'agost, sinó el que busquem és fraccionar-les i anar fent breaks al llarg de l'any, això ha donat una gran possibilitat als espais per desenvolupar el turisme rural. I un altre punt molt important crec que és el tema dels valors de la reivindicació tradicional. Anteriorment ens han parlat del tema de l'Smart City, no? La necessitat que tenim de l'Smart City. Per què? Perquè el 2050 es calcula que el 80% de la població viurà en un espai urbà. Per tant, necessitem la tecnologia per poder organitzar-nos de manera eficient. Però, per altra banda, el fet que visquem en la ciutat no vol dir
que no vulguem reivindicar els nostres valors socials. Sobretot ho dic perquè la gran majoria de gent que està visquent a la ciutat té un passat rural. Tothom, si no els avis, els pares, han viscut. Llavors, això fa que ens interessi conèixer tot això que tantes vegades ens han explicat. També hi ha el punt de la consciència ambiental. No? Estem en un moment en què els productes bio, eco, estan a l'ordre del dia i el producte quilòmetre zero. El turisme rural té aquesta sort. I com no, hem de destacar que molts territoris rurals s'han pogut convertir o han pogut oferir la possibilitat de generar propostes turístiques gràcies a l'impuls de les administracions públiques. No oblidem que sense administracions públiques moltes masies rehabilitades no s'haurien rehabilitat amb ajuda de FEDERs, LIDERs, etc. Però també la comunicació. Les vies de comunicació per accedir al Solsonès, per accedir al Ripollès, han canviat molt en els últims anys. Per tant, podríem dir que els aspectes positius que genera el turisme rural, per un cantó és la preservació del patrimoni cultural. En quin sentit la preservació del patrimoni cultural? En la rehabilitació de les masies. Les masies és un patrimoni que, com qualsevol edifici, si no es manté, si no hi viu algú, amb el temps, en poc temps, un edifici sense vida acaba perdent doncs, les seves característiques. No? Llavors, en aquest sentit, és molt important per entendre el que és la masia catalana. En segon lloc, és important perquè és un aprofitament de la infraestructura existent. És a dir, no hi ha creació de nova planta. Per tant, el consum que fem del sòl és mínim. També ha contribuït, i aquest tema és des del meu punt de vista molt important, al manteniment dels paisatges rurals humanitzats. És a dir, ens agrada molt el paisatge rural, sí, però no ens agrada un paisatge rural abandonat, boscós, on ningú es cuida del territori. El que volem són uns paisatges rurals humanitzats, macos, diríem una mica a la Suïssa, no? En el sentit de que hi hagi algú darrere que s'ocupi de que aquell camp compleixi amb els nostres estàndards mentals i en les nostres imatges estereotips. En un altre element important és el tema de la valorització de la vida al camp. Això és igual com s'està fent, per exemple, des de Palamós amb el tema del pescaturisme. No som conscients de lo difícil que és la vida al camp. Llavors, el fet d'estar-nos, o com s'està fent des de la banda del Penedès, no? A les èpoques d'anar a fer la vendímia, no? Que, bueno, que ho trobem molt bé perquè nosaltres ens prenem el vi a la taula, sí, però darrere hi ha unes hores de treball incansables, de peu, amb unes condicions de dia des de les 6 del matí a les 11 de la nit, amb un sol, una calor, etc. Llavors, el camp també té una vida difícil i el fet de poder-la experimentar, sí? no fer-hi un stage, sinó conèixer-ho superficialment, però ja tenim la possibilitat de conèixer això. També un altre tema important és el tema de les noves oportunitats econòmiques. El turisme rural neix quan el sector primari no dona per viure, i llavors cal buscar noves oportunitats, i aquestes noves oportunitats es troben en el turisme. Sí que és veritat que, com més endavant us diré, el que hem d'evitar és que això es converteixi en un monocultiu. Un altre aspecte interessant és el tema que el creixement econòmic és endogen. Què vol dir endogen? Que ve del territori. És a dir, que qui té les cases de turisme rural no són turoperadors ni són grans empreses, que l'única cosa que fan és que venen a menjar-nos, a xuclar-nos al territori i s'enduen els beneficis a un altre lloc. No, en aquest cas és un creixement, és un desenvolupament de la població rural. Per tant, gent que a la vegada consumeix en el territori. I un punt molt important és que pot oferir productes i serveis personalitzats. Personalitzats en quin sentit? Tornem al que dèiem abans, el tema de que busquem un turisme que sigui d'actor i no d'espectador. Ja no ens conformem amb unes ofertes homogènies, sinó el que busquem és unes ofertes més personalitzades. Som conscients de que no ens poden crear un producte, unes vacances a mida a cada un de nosaltres. Però ja no ens conformem en estar-nos 8 dies dins un mateix hotel menjant el bufet.
El que volem és un tipus d'oferta menys homogènia i que ens permeti doncs, una mica créixer personalment. I un altre punt important és que el turisme rural es caracteritza per l'associacionisme. Associacionisme en quin sentit? En què són empreses petites i, per tant, elles millor que ningú saben que la competència o les altres cases de turisme rural no es poden veure com competència, sinó que les hem d'entendre com uns col·laboradors, perquè lluny podem arribar més enllà, sobretot pensant en el tema de la comunicació i la comercialització. Que si som més, doncs tenim més diners, podem anar a més fires, podem arribar a més públic. Mentre que si jo, casa de turisme rural individual, poca possibilitat tinc. Un altre tema, un aspecte molt important també és el tema de frenar l'èxode rural. Frenar l'èxode rural en quin sentit? En el sentit que la gent jove, els que venim de llocs, de pobles com és el meu, que té 90 habitants, sí, hi podem anar els dissabtes i els diumenges, però hem de marxar, perquè la que estudiem no tenim altra possibilitat. Llavors, per tota la gent que no es volia dedicar al món del camp, el turisme rural els hi ha ofert unes noves possibilitats, és a dir, dedicar-se al turisme rural. Entre setmana poden tenir altres feines i a la vegada compaginar-ho amb això. I un punt molt important també és el tema del paper de la dona. El paper de la dona per què? Perquè la gran majoria de cases de turisme rural estan gestionades per la dona. Això el que ha fet és que la dona ja no depèn del marit en el sentit del que s'obtingui del camp, sinó que ella mateixa té els seus propis ingressos, té la seva pròpia possibilitat de desenvolupament econòmic. Això també és molt important. I un altre tema important és el tema de la recuperació dels productes alimentaris locals. Jo soc de la Vall de Camprodon, allà hi havia una varietat de patata que es coneix com la trumfa, de la qual ningú en coneixia res i de fet l'estaven donant com a menjar als porcs perquè ningú la volia. Després d'un important projecte de documentació i de donar-nos que era un producte autòcton i que calia posicionar com a producte estrella, avui en dia és un producte que està en vies de la IGP i que fins i tot hi ha els mercats de les trumfes, les jornades gastronòmiques, etc, etc. Per tant, hem aconseguit i des de l'escola estan fent uns projectes per tal que els nens entenguin la importància dels productes locals, en aquest cas de la trumfa. Però podríem parlar d'altres, també ja no només de productes alimentaris, sinó d'altres elements intangibles, com per exemple les fires i les festes. Pensem en les falles de Boí. Fa 10 anys estaven a punt de perdre-les perquè la gent no hi participava. Avui en dia, com a patrimoni de la humanitat, hi ha més gent el dia 23 a Boí que no a les Rambles en aquests moments. Però bé, com tota la vida, no tot és positiu. Hi ha uns elements negatius. En primer lloc, crec que és el de que cada vegada menys, que és el de professionalització del sector. El sector és un sector que té una preparació en el sector primari, però no en el sector terciari. I això com es veu? Això es veu en les vies de comunicació i de comercialització. És a dir, tenen poc coneixement de com arribar fins al seu client i per això estan les administracions públiques, que moltes d'elles tenen tècnics de desenvolupament rural que s'ocupen d'ajudar aquestes cases de turisme rural amb el tema de la pàgina web, amb les xarxes socials, etc, etc. En cas de no tenir fills, perquè si tens algun jove a casa, doncs ja li tenim feina per una temporada. Un altre punt que crec que és un problema de cara a la internacionalització del turisme rural és que no hi ha una classificació obligatòria. Què vol dir amb això? Els hotels, 5 estrelles, sí, són diferents uns 5 estrelles a Catalunya, uns 5 estrelles a Galícia, uns 5 estrelles a París, però sé que uns mínims sí que els tindré. En canvi, el fet que el turisme rural no tingui una categorització obligatòria fa que de cares a fora genera com una inseguretat i per tant el client es mostra una mica, diríem, recelós a l'hora de fer la gestió, de decidir
reservant una casa de turisme rural per la inseguretat que genera. Sí que des de Catalunya tenim el tema de la classificació per espigues que es va decidir instaurar el 2012, però no és obligatori. Per tant, si jo no vull, no tinc per què. Llavors, un altre del gran problema que crec que té el turisme rural és que alguns d'ells són hotels de 5 estrelles gran luxe. És a dir, tots els serveis que trobo, que podria trobar en el mandarín del Passeig de Gràcia, el puc trobar en una casa de turisme rural. I en aquest sentit crec que es desvirtua una mica la idea del turisme rural. El turisme rural no vol dir 4G, no vol dir una piscina climatitzada. No vol dir això, vol dir que potser no tinc cobertura. Que piscina, doncs no en tinc, tinc un pou. Llavors crec que en aquest sentit hem perdut una mica la idea bàsica de què vol dir viure en un espai rural. També és veritat que la gent vol estar en l'espai rural, però tenir tots els serveis de la ciutat. No? I finalment altres temes que són molt mini, l'impacte és molt mínim, però que si continuem així ens aniran creixent, doncs són el tema del desplaçament de la fauna salvatge. Desplaçament de la fauna salvatge en el sentit que bé, hi ha espècies de flora i de fauna que han vist modificats els seus corredors biològics per culpa doncs, de vies de comunicació, per culpa de freqüentació de visitants. No? I recordo quan era petita, quan hi havia els isards, els bambis, sí? Era complicat fer-los una foto perquè només de veure't ja sortien pitant. Avui en dia t'hi pots acostar als 100 metres. Què vol dir això? Que han fet un curs d'aprendre a conviure amb la gent? No, ni molt menys. Senzillament que ja formem part del seu paisatge habitual. Llavors això crec que en aquest sentit és un problema perquè ells no deixen de ser animals salvatges i que s'hagin acostumat a nosaltres. I de manera indirecta l'increment de la contaminació, no? Que si oferim rutes amb 4x4, que si oferim rutes amb 4, etcètera, etcètera, el que estem fent és contaminar encara més espais naturals. I també en certs moments l'abús d'espais naturals, sí? Durant molts anys he viscut a la Garrotxa, llavors hi ha zones de la Fageda d'en Jordà que a l'època de la tardor és millor no anar-hi directament. Per què? Doncs perquè estan totalment no plenes. Repeteixo, són com les Rambles, o més. Amb un perfil de gent, tothom té dret a 5 minuts. Tothom té dret, evidentment, a gaudir de la natura, però tenint en compte que crits, escombraries, tot això ho hauríem de guardar. Llavors crec que en aquest sentit en aquí hem de treballar i ser més restrictius. És a dir, quan diuen farem pagar 3 euros per entrar, farem amb 3 euros? Crec que en aquest sentit hem d'instaurar mesures una mica més sèries. Per tant, ja per anar acabant, perquè el temps és el que és i hi ha altra gent que està esperant el seu torn, m'agradaria assenyalar que, com a conclusions, que el turisme rural és una proposta econòmica i de desenvolupament molt important per nombrosos territoris que eren deprimits. I ja no només el turisme rural, sinó altres activitats. Pensem també en el tema del turisme d'aventura. Qui coneixia Sort? Qui coneixia la part del Pallars? Sort, mira, com que teníem la loteria, encara algú ho coneixia per això, però la part del Pallars era molt poc coneguda. Avui en dia, gràcies al turisme d'aventura, és molt conegut. Altres zones, zones com la part del Lluçanès, per exemple, s'han desenvolupat gràcies al... o s'han posat en el mapa gràcies al turisme rural. No obstant, sí que potser és avançar-me molt en el temps, però crec que ja és necessària la implementació d'estratègies de planificació i de control. És a dir, que els territoris han de tenir clar què volen ser quan siguin grans. No pot, que és el que fa uns anys hauria d'haver plantejat Barcelona, que són altres conceptes, però és molt important que no només ens centrem en la promoció, sinó també en la planificació. Per què? Perquè si no, el dia que siguem grans, això no ho podrem controlar, no ho podrem gestionar. Per tant, per difícil que ens sigui entendre que potser en lloc d'obtenir uns beneficis X, n'hem d'obtenir X menys 1, hem d'entendre que això el dia de demà ens permetrà seguir
podem viure d'aquest territori. Si no, el dia de demà no els hi deixarem res a les generacions del futur. Llavors crec que això és important, i sobretot per evitar el monocultiu turístic, perquè el turisme té una part bona i una part dolenta respecte al sector primari. Que si jo planto un camp de patates, el mateix dia al vespre, jo quan obri la meva caixa no tindré un euro, perquè les patates no donen el mateix dia. Les hem de deixar que sembrin, que es cultivin. Bé, de patates no hi entenc gaire. Tot el procés de creixement i després anar-les a vendre, llavors obtindré beneficis. En canvi, si jo obro un establiment de turisme rural, més o menys, però aquell dia ja tindré ingressos. Això què fa? Fa que moltes zones directament abandonin les activitats primàries per passar-se al sector secundari, no? Com deia, jo conec el cas del meu poble, on als anys 70 hi havia 500 caps de bestiar, avui hi viuen 90 persones i hi ha 16 restaurants. Evidentment, a cada casa hi ha un restaurant, sí. Llavors dius, val, i això per què ha passat? Pues ha passat perquè el sector primari no donava, va començar a donar al sector terciari i tothom es va apuntar al carro. I ara què passa? Doncs que si ara no tenim turisme, hem de tancar la porta directament. Podem posar una barrera al poble i marxar tots junts. Llavors crec que aquesta feina que moltes vegades com a societat responsabilitzem a l'administració pública, però que, com s'ha dit anteriorment, la planificació no ve de l'administració pública, la planificació ha de venir dels quatre agents d'un destí turístic, és a dir, l'administració pública, els empresaris, els propis visitants i el tercer sector, els ciutadans. Llavors crec que en aquest sentit necessitem començar a plantejar la bona planificació per fer uns espais eficients en el futur, més pensant que la competitivitat avui en dia ja no és el poble del costat, sinó que la competitivitat la puc tenir a Sud-amèrica o la puc tenir a Austràlia. Res més. Moltes gràcies. En cas, hem convidat el vicepresident primer de la Diputació, perquè com una mica també com a reconeixement de tot el suport que ens ha donat la Diputació en l'organització d'aquest congrés. Normalment, a la personalitat que es convida se diu que faci una cloenda protocolària, però no és aquest el cas. I no és aquest el cas perquè el senyor Dionís Guiteras ha sigut portaveu del seu grup parlamentari en la Comissió d'Agricultura en el Parlament de Catalunya, és alcalde de Moià, és un dels culpables que a Catalunya hi hagi una comarca més des de no fa massa, és un gran coneixedor de tot el que són els productes ecològics i, per tant, i a més li agrada pensar i reflexionar sobre aquests temes. Aleshores, tindre una persona aquí al costat que li agrada pensar i reflexionar, que sap de gestió i que sap de promocionar coses tan complicades com canviar el mapa territorial de Catalunya, ens semblava que demanar-li que només fes una cloenda normal era perdre una mica una oportunitat. I per tant, li hem demanat que ens expliqui una mica el que vulgui de lo molt que sap. Bé, bueno, Jordi, has passat tres pobles, mai millor dit. Moltes gràcies. Bé, primer, això, moltes gràcies a totes i a tots per ser aquí, després de tres dies tan intensos, on heu debatut coses tan diferents, però alhora que porten al mateix, que porten al mateix lloc, que porten al mateix camí i porten al mateix punt, que segurament és quin model de planeta o de país volem, de quina manera ha de ser equilibrat, amb respecte a qui i amb respecte a què. Per tant, parlar de les Masies és parlar de moltes coses, i que m'hàgiu convidat a fer aquesta cloenda, doncs no tinc més que paraules d'agraïment, i espero que no sigui un pal després de tantes hores i tants dies havent estat debatent, i segur que qui ha parlat és molt més il·lustrat i molt més llegit que no pas jo. Quan la Lourdes em va proposar doncs, venir a fer aquesta cloenda, vaig dir que sí sense pensar-m'ho, de fet no penso mai, i quan són les coses, a mi que mou és l'emotivitat, i no l'emotivitat d'una manera friqui, sinó l'emotivitat del que sento i del que visc i del meu entorn. I com bé ha dit el Jordi, doncs he estat portaveu del meu grup parlamentari, Esquerra Republicana, a la Comissió d'Agricultura, i vaig tenir el gust i el goig de col·laborar amb el Jordi quan ell era director general
Per tant, vam tenir grans debats i grans discussions amb el més bon sentit de la paraula, perquè mai hem tingut un quan estimes el món rural i quan estimes el desenvolupament rural, pot ser d'un partit o d'un altre, però en el fons estàs parlant de persones, estàs parlant d'espais, no estàs parlant de metafísica quàntica. Per tant, sí, molt bé, doncs aquí estic. Ho situo un moment, m'he de presentar com a tal, perquè vinc aquí en representació de la Diputació de Barcelona i segurament alguns coneixeu la Diputació de Barcelona, la gran majoria poder no la coneixeu, és el que li passa a la majoria de la gent, i la Diputació de Barcelona, per molts ulls, és aquell espai on uns quants fòssils ens dediquem a cobrar i escalfar cadires i poca cosa més. No discuteixo que n'hi hagi algú que ho faci. El que sí que és veritat és que la Diputació de Barcelona té unes competències i unes obligacions. I dintre aquestes competències, aquestes obligacions, hi ha el reequilibri del territori. La demarcació de Barcelona, som 311 municipis, si no recordo malament, si no em falla la memòria, però dintre d'ells hi ha una norma, que és Barcelona. I la resta són pobles, ciutats petites i sobretot molts pobles petits. De fet, tenim la capital del país, la ciutat més gran, el nexe o el pol d'atracció més important del sud de la Mediterrània, del sud d'Europa, volia dir, i també tenim Gisclareny, que són 23 habitants, en un municipi on no hi ha carretera per arribar, cosa que és una de les coses que obliga la llei de règim de bases locals, que tot municipi ha de tenir una carretera per accedir al nucli. Doncs no, a la demarcació de Barcelona tenim molts municipis, molts, en tenim uns quants que no tenen carretera per accedir-se. Per tant, la nostra feina és intentar trobar aquest equilibri. Equilibri perquè tothom té dret a complir els seus somnis, visqui on visqui, tingui l'activitat que tingui, i això a Gisclareny o a Mollà i a Barcelona és el mateix. Hem d'aconseguir accedir a la cultura, a la sanitat, a l'educació, als esports, a totes aquelles coses que ens fan persones i que ens fan sentir part d'una comunitat. En aquest cas, part d'un país, també. Per tant, la Diputació de Barcelona és això. És dotar de recursos econòmics, tècnics o materials aquells ajuntaments que per la seva capacitat, per la seva població, per la seva limitació econòmica, no hi ha manera de poder tenir una llar d'infants oberta, un centre d'atenció primària o uns estudis més enllà de l'educació primària per als seus habitants i fa que aquests municipis siguin exportadors de matèria gris. Els pobles exportem talent a les ciutats. Aquest talent es forma a les universitats, faré tòpics però crec que tots ens entenem, i aquest talent la majoria no torna. I no torna als municipis perquè no té oportunitats. I com que no té oportunitats, el que hem de fer és, amb els recursos que rebem de les diferents administracions, doncs, retornar-les en els municipis de la millor manera que puguem, doncs, dotant d'infraestructures, dotant d'oportunitats de medi ambient. Fem coses que poden semblar molt bàsiques, però, per exemple, des del món local fem coses com, per exemple, dotar d'advocats urbanístics, per exemple, a l'hora de poder interpretar un POM, que sé que ho heu debatut, per poder donar una llicència a un pagès que vol ampliar la seva granja, per exemple. Bé, un cop feta la presentació de què fa la Diputació de Barcelona, entrarem una mica en el tema. Jo sóc el fill, sóc l'hereu del fill petit del Puig de Castellcí. Això vol dir que no hem sumat una masia només per mirar-la de fora, però el qui es va quedar a la masia va ser l'hereu, el germà gran del meu pare, i això també em condiciona a l'hora de parlar d'una cosa tan entranyable o tan punyent com és els orígens d'un, d'on venim i què hi ha passat durant el llarg dels segles en aquell espai. Els Guiteres venim del Mas Puig, perdó, del Mas Guiteres de Sobremunt, el Lluçanès, però el pare i l'avi van comprar el Mas Puig de Castellcí. I quan veus la història d'aquells murs i quan veus o intentes aprendre què és el que ha passat durant el llarg dels segles, comences amb una base que segur que heu estudiat tots plegats i que ho sabreu més bé que jo, que és que les masies
són punts de defensa i control del territori. Es van fer les masies per controlar el territori, per poder dominar accessos, camins, infraestructures que en el seu moment doncs, eren importantíssimes, com l'accés a l'aigua, l'accés als camps oberts o també l'accés al bosc. Espais que en el seu moment tenien una importància cabdal i que a dia d'avui tinc la il·lusió i l'esperança de que tornen a ser cabdals, però si ens cenyim a la realitat doncs és més una utopia o una il·lusió que no pas una realitat, que no vol dir que no hagi de ser. Per tant, com que tot torna, a dia d'avui les masies tornen a ser aquells punts estratègics de control del territori i de control dels recursos. Evidentment, no estem a l'edat mitjana, ni en temps de la Reconquesta, ni en aquestes èpoques pretèrites, on la defensa era contra un enemic que venia a competir per als recursos. No, la defensa a dia d'avui, entenc jo, i el control del territori, entenc jo, és per aconseguir que, per exemple, la Meridiana hi hagi menys cotxes. Ja sé que faig un link agosarat, però crec que hauríem d'anar per aquí. Què vull dir amb això? Els pobles hem perdut la batalla demogràfica. Cada dia som menys gent per gestionar un territori cada cop més complex de gestionar i que no només ens posa dificultats a l'hora de gestionar el territori, és a dir, que no se'ns cremi, que aquell territori, aquell valor, que al final només sembla que sigui un valor a l'hora de pagar l'IBI, perquè només et diu que val alguna cosa en el rebut de la contribució, però a l'hora de tirar endavant la família o l'explotació allò no val res o val molt poc o se li té molt poca consideració. Aquest és el repte, no? Aquest és un dels reptes. Però l'altre repte és que si entenem que el país ha de procurar aliments, seguretat alimentària als seus ciutadans, el que no podem fer és pretendre mirar o donar l'esquena en aquest espai que realment és el productor dels aliments. Per tant, la defensa, la batalla que hi ha ara és contra aquesta idea que va avançant a passos agegantats, i no sé si hi estareu d'acord també, que és que les ciutats, les grans metròpolis, acaben sent depredadores de tot aquell entorn que tenen i acaben sent una mica les ciutats-estats de l'edat mitjana o de l'alta edat mitjana. No? Ciutats que se senten prou fortes, prou valentes, perquè tenen potencial, perquè tenen persones, perquè tenen capital, a comprar aquelles coses tan elementals que poder els valors que realment representen, els aliments, per exemple, és una minúcia. I trobes a grans economistes i grans catedràtics dient que si produir patates és més barat a un altre país, a un altre continent, no hem de marxar esforços en que es puguin produir aquí. No tenint en compte tots els factors externs, no? Totes les externalitats que té introduït en el cost d'un producte que consumim. Per tant, la batalla, tenim diferents batalles, una demogràfica, ser menys en els pobles vol dir moltes coses. Vol dir, per exemple, a part de ser exportadors després de matèria gris, vol dir també col·lapsar les ciutats. Perquè al final la gent dels aires del cel no viu i molta gent, doncs, per voluntat o perquè no té capacitat ni oportunitat de poder viure a la ciutat. De fet, molta de la gent que rebem als pobles a dia d'avui són expulsats de la ciutat. No marxen molts perquè volen, sinó perquè no poden continuar vivent, pel preu dels pisos, per la manca d'oportunitats. Fa que aquest desequilibri fomenti infraestructures absolutament impensables en un país ben teixit i ben cohesionat. Jo entenc perfectament els ciutadans de Barcelona que vulguin reduir els carrils de la Meridiana. És que s'estan menjant una depol·lució brutal. Però és que la gent dels pobles, a dia d'avui, la gran majoria venen a treballar a Barcelona, a l'administració, a empreses, on sigui. Per tant, o dotem d'oportunitats al món rural
I el món rural per mi comença després de la Meridiana, després de Ciutat Badia. Hi ha tantes i tantes coses que són rurals, però que, com que no tenen la qualificació de ruralitat, bàsicament per les administracions supranacionals, la Unió Europea, a l'hora de repartir recursos per poder donar oportunitats, doncs, estan en terra de ningú, i també hi ha masies, fa que, i això, que els entenc perfectament, però fa que no acabem de buscar-hi una solució tot plegat i ens quedem en grans debats i grans discursos, però no afrontem de cara el problema. No? Per tant, problema demogràfic, cada dia som menys, cada dia el pes... El que suposem de pes, per exemple, a la ciutat de Barcelona és enorme, no? Gent que entrem a la mateixa hora, a la mateixa ciutat, pel mateix carrer, per la mateixa avinguda, no té cap tipus de sentit. Per tant, si volem descongestionar les ciutats, el que hem de fer és donar oportunitats i no fer més carrils, carregant-nos el medi ambient i posant-hi uns costos brutals al desplaçament. Però també hi ha un altre problema del ser menys. Poder hi haurà gent que hi estarà d'acord, jo evidentment no hi estic gens d'acord, però hi ha el factor polític. Quan fem el recompte de les eleccions, de les que siguin, sempre hi ha el que ha tret més vots i menys representació al Parlament de Catalunya, per exemple. I aquest és un debat que té molt a veure amb la masia i amb els pobles. Quin pes té un vot a l'Alt Pirineu, o al Pallars, o a Vic, o a Berga, i quin pes té un vot a l'Hospitalet o a Badalona? Això són debats de fons que fan que s'entengui o no s'entengui una masia i el món rural, o una masia i una ciutat. I són debats que queden per allà penjats, els utilitza qui els utilitza en el seu legítim sentit, però no es mira aquest debat d'una manera transversal. I justament el debat de fons que tenim quan parlem de desenvolupament rural, quan parlem de masies, quan parlem de pobles, parlem d'això, de problemes transversals, que van molt més enllà d'un pom, d'una plantació de patates, de tallar un arbre, sinó que és tot això. Una de les coses... Aquest era el repte que us volia comentar com a important, no? La pèrdua de pes demogràfic, per tant, la pèrdua de la batalla demogràfica, i això fa que els pobles, els debats que haurien de tenir és de quina manera som capaços d'integrar i d'importar, de ser captadors de gent que vingui als nostres pobles a repoblar-los i a dotar-los de vida i d'economia. Això, quan parles amb la gent dels pobles, i dir-los no, és que necessitem més gent i han de venir, s'acostuma a mirar des d'una manera molt folclòrica. La primera és si tenim poques dones o pocs homes i muntem autocars d'homes o de dones, depèn del que correspongui, per ser més. O l'altra, quan ve gent de fora, enfotre'ns-en molt d'una manera molt cínica i molt estúpida. Els pixapins, els que no saben on va, els saltamarges, tantes i tants adjectius negatius per unes persones i per un col·lectiu al qual necessitem enormement. Aquí no sé si té gaire transcendència que digui això, però jo això ho dic també al poble i toca molt els nassos, però és que és veritat. Necessitem gent. I necessitem gent que vingui allà entenent on va, també. Recordo una xerrada amb un veí de Mollà fa uns mesos, que em va trobar al bar, m'agrada estar als bars, i em diu, vostè és l'alcalde, oi? I dic, sí. I és que jo fa pocs mesos que he vingut aquí a Mollà. Dic, ostres, que bé, i com és que has vingut? Bé, estava a Sabadell i m'ha semblat interessant venir a un poble com Mollà. Diu, però anem a temes serios. Per quan deixem de tocar les campanes? Dic, home, tenim un problema primer, això és de l'Església, i els pobles de l'Església manen, encara que no ho sembli, perquè ens agrada. I però quin problema tens amb les campanes? Home, és que això és contaminació acústica. Dic, home, que m'ho diguis tu, que ets de Sabadell, que a les 10 del vespre et deu passar el camió del vidre, a les 11 el del rebuig,
a les dues, als bombers o a la policia local, a part de la bronca del bar de sota, no pateixis, quant temps portes aquí? Diu, 3 mesos, al 6è ja no les sents, les campanes. Això, que pot semblar molt còmic i ens ho hem d'agafar així, diu molt d'amb quina mentalitat o amb quina voluntat algú es desplaça d'un àmbit urbà a un àmbit rural. I els dels pobles no ens n'hauríem d'agradar d'això, perquè poder sí que molesten les campanes. T'hi acostumes i no sé, o les trobes a faltar, no? Però hem d'entendre que venim de mons diferents, tot i que estiguem a molts pocs quilòmetres, i que aquesta diferència de valors, de conceptes, de prioritats, ens les hem d'anar canviant, ens les hem d'anar fent entre tots nostres. Batalla demogràfica i tot el que significa. Representació política, problemes mediambientals, problemes d'infraestructures i sobrecostos en infraestructures que no tenen cap sentit si tinguéssim les coses una mica endreçades. Però després també la masia, en aquesta funció de defensa i de protecció del territori o de control del territori, hi ha una altra part que és l'econòmica i crec que molt important. El 66% del territori és bosc, aquest país. La demarcació de Barcelona també, aproximadament, Què vol dir tenir un mapa físic de Catalunya i tatxar el 66% del seu espai? Vol dir que d'entrada tens un país molt més petit on hi han de passar moltes coses. Aquest debat a França o a Alemanya no se'l fan, o a Holanda, o al Japó. No agafen el seu mapa i el tatxen el 66% i diuen aquí no en farem res. Un país com Catalunya no es pot permetre un 66% del territori no productiu. Perquè, si no, només és generador de despesa i de desequilibris. Desequilibris que van des de plagues que no es poden controlar i que fan que els equilibris mediambientals es trenquin. Tomicos, orugues, la papallona del boix, la vespa asiàtica. És perquè no hi ha gestió. Però no només això. Tenim un potencial enorme amb el sector càrnic i resulta que tenim porcs senglars amb 50.000 malalties. Tuberculosis, inclús. Això, el dia que passi en una granja, com està passant al nord d'Europa, tenim un daltabaix econòmic brutal. I sempre ens acabem mirant el territori com un espai on no hi passen coses i quan passen coses l'únic que hem de fer és prendre una actitud reactiva. Ara hi ha molts senglars, doncs ara els matarem. Mira com t'ho fas. Ara tenim molta processionària, doncs ara fumigarem, però no tenim calés per fumigar. Ara tenim un problema amb els pins al Maresme perquè tenim el tomicus i no sabem què fer. D'aquí 4 dies no tindrem ni un sol boix i ens en preocuparem quan els tinguem. Per tant, tenir un 66% del territori d'aquesta manera desvalgut, abandonat i no productiu fa que cada cop siguem menys i que generem tots aquests problemes que hem dit abans. Com es pot solucionar això? Bueno, té mala solució d'avui per demà, però sí que té una solució a llarg termini. A qualsevol país, i per això molts països es dediquen a conquerir-ne d'altres i fer guerres, és aconseguir terrenys productius. Catalunya té la seva orografia i no tot és productiu, però no tot ha de ser productiu d'una sola manera. El Moianès o la Catalunya Central, quan desbrossem o fem rompudes, ens surten feixes. A les feixes, plantar vinya ja no té sentit, perquè si hi ha algú ens a sobre, no, Jordi, és vi. La resta, més o menys, som deficitaris, però amb vi podíem agafar una cirrosis tots i no ens l'acabaríem. Bueno, doncs no cal repoblar les feixes de vinyes, però igual podríem plantar arbres que donen un alt valor afegit al seu producte, a la seva fusta, i no només tenir pi blanc o pi negre. Per tant, hi ha moltes possibilitats a un cert llarg termini, però el que sí que és imprescindible i urgent és planificar ara.
I ara encara hi som a temps, perquè més o menys encara hi ha gent. No sé si heu donat dades de si hi ha llocs que s'està repoblant, altres que s'estan perdent població, però bé, ara encara hi seríem més o menys a temps. I a més, no sé, portem quants milers d'anys, vull dir que no, bé, tampoc vindrà la setmana que ve, però sí que ens ara tocaria posar-nos una mica les piles. No? Doncs la masia té aquesta funció també. Si el repte és al segle IX, o al segle X o a l'XI, era aconseguir espai, posar-hi, fixar gent al territori per controlar el territori, per controlar els recursos del territori, aquesta funció encara la té, la masia. I és evident que no de la mateixa manera i no totes les masies. Els que sigueu de poble segur que sabeu molts noms de masies que ja no tenen sentit. De fet, les que no tenen sentit ja no hi són. I si no hi són és per alguna cosa. És perquè ja no tenien sentit en el seu moment i ara tampoc cal. Però encara ens en queden moltes que ofereixen oportunitats, però que també s'han d'aprofitar aquestes oportunitats. I ara intento fer, em fotrem un jardí tremendo i acabaré ja. Jo us he dit que sóc el fill, sóc l'hereu del petit del Puig, per tant que no ens sumaré una masia en la vida, perquè comprar una masia o refer una masia, bueno, necessites molts calés. Molts calés o tenir molta força de voluntat, que hi ha molta gent que reconstrueix masies amb molta força de voluntat, amb molta il·lusió i amb molta empenta, i ja tens, i amb unes certes manetes i jo no les tinc. Però o és aquest tipus de gent o és gent amb molts calés i amb molts somnis absolutament legítims, i sort n'hi ha de que ens vinguin anglesos, francesos, alemanys i gent del país que diu: jo vull tenir una masia, jo vull fer-me el meu projecte de vida, de gaudi o econòmic, és igual. Però només hi ha aquestes dues vies. No n'hi ha d'altra per recuperar una masia i poder viure d'ella i poder ocupar el territori i poder defensar el territori i poder donar oportunitats. Per tant, com que no n'hi ha gaires més, hem de ser molt selectius amb el que fem, hem de ser molt selectius a l'hora de dotar aquestes propietats, aquestes masies, de dimensionar-les com toca per poder ser productives, perquè el qui vol recuperar una masia per fer turisme rural o per fer un hotel és molt xulo i molt important i molt interessant, però no ens dona control al territori, no ens dona oportunitats a la gestió d'aquells espais, perquè la teva activitat econòmica és aquella, no és l'altra. Hi ha d'haver de tot una mica, perquè la Catalunya és diversa, Catalunya és asimètrica i hi ha d'haver oportunitats per tots i els necessitem a tots amb totes les seves oportunitats. Però si no aconseguim que una bona part d'aquest 66% del territori és productiu, tot el que anirem dient estarà molt bé, farem bones xerrades, traurem bons catedràtiques i catedràtics de desenvolupament rural i d'economia, però no tindrem solucions. Per tant, des de la Diputació de Barcelona el que pretenem és posar el nostre granet de sorra. El que estem fent, per exemple, sé que la Sònia Callau us ha presentat el Barcelona Smart Rural, que és el projecte que tenim de linkar un tema molt, molt important i que és una competència directa de la Diputació, que és la prevenció d'incendis amb el desenvolupament econòmic i el reequilibri territorial, fent la funció de desbrossar i de netejar boscos, obrir aquest espai, que és un bosc on no hi passa res, on no hi entra ningú, per netejar-lo, obrir-lo i que hi passin coses. Això és el que pretén el Barcelona Smart Rural. Doncs si no comencem a fer aquestes cosetes, ho tenim una mica fotut. I el que m'agradaria, ja per acabar, és donar un parell de missatges clars. Un, com que hem perdut la batalla demogràfica, enviar un SOS a la gent de les ciutats i de les àrees metropolitanes que s'engresquin a vindre a viure als pobles, i dos, a les administracions, i en formo part d'una d'elles, que és on ens creiem el país com a tal, amb les seves complexitats i les seves diversitats, i afrontem els problemes de cara, assumir que tens un 66% del territori subsidiat i que no serveix per res a dia d'avui, crec que és començar a posar les coses i dir les coses pel seu nom. Si no comencem a planificar què vol dir la sobirania alimentària al segle XXI, que vol dir
tenir la capacitat de garantir aliments. Això és un debat que ve dels... Al Mollà tenim restes de neandertals. Aquests ja estaven fent això. De quina manera podien controlar els aliments i les matèries primeres per poder desenvolupar-se com a societat? I encara estem, milers d'anys després, encara estem amb aquest tema i encara no l'hem solucionat. Doncs ens creiem el país d'aquesta manera i som capaços de dotar-lo al segle XXI d'una política i una estratègia de política alimentària clara que integra i implica moltes coses. I l'última, que aquí el Jordi crec que també estarà d'acord perquè ho ha treballat, aquest país, així com als anys 80, va necessitar d'una llei mediambiental i que les polítiques mediambientals defensades per alguns peluts que feien molt de riure a la gent del seu temps i que deien que era una colla de hippies i de benaventurats, doncs van marcar el que avui tenim al segle XXI a l'hora de fer qualsevol tipus de política pública o privada. Pots construir amb un sòl si tens un estudi d'impacte ambiental. Pots fer una activitat esportiva o econòmica amb un sòl si tens un estudi d'impacte ambiental. Posar les polítiques mediambientals en el centre i d'una manera transversal de tota política pública o privada ha fet que a dia d'avui hagin pogut salvar bona part del país. Doncs a dia d'avui el que toca és una política transversal de desenvolupament rural. Una política transversal de desenvolupament rural que doni les pautes i les línies mestres per accedir a la cultura, accedir a l'ensenyament, accedir a la sanitat, accedir a l'educació, allò que tot ciutadà visqui on visqui i té dret i té l'administració l'obligació de donar-li les eines. Per tant, imagineu-vos a dia d'avui una política de desenvolupament rural absolutament transversal que impliqui des de construir una carretera en un lloc sense tenir en compte com es parteixen les finques o quins altres vehicles hi passen en aquella carretera que no sigui només els cotxes i els camions, per exemple, una cosechadora o un tractor carregat de raïm d'una vinya al celler. Si no tenim en compte aquestes coses, no tenim cap tipus de futur. Per tant, entenc a dia d'avui la Masia com aquella pica, aquella bandera clavada al territori que reivindica oportunitats i que, a més, és generosa i ens dona oportunitats a la resta. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Dionís, per la teva exposició. Sabíem que no seria protocolària i has complert les expectatives. Bé, només resta fer la cloenda d'aquest congrés. Jo només voldria fer una reflexió final i molt curta. Quan vam fer el congrés fa 4 anys, es va fer una mica una panoràmica general sobre la Masia i a través de totes les ponències que anaven sortint es va anar detectant que es anaven passant a través de les intervencions de la Masia entesa com unitat de producció a la necessitat de tenir un enfoc més territorial i més ampli. Fruit d'això va sortir aquest segon congrés, una visió territorial. Jo amb aquestes últimes, i és una impressió personal meva, amb aquest segon congrés, a totes les intervencions, i fins i tot ara amb la de Dionís, hi ha també un fil conductor que sembla ser, sí, d'acord, podem tenir una visió territorial, però potser el que ens fa falta és una governança territorial. Una governança territorial d'un país tan divers com és Catalunya. Això queda aquí sobre la taula. Jo, al comitè organitzador, que li agraeixo una vegada més l'esforç que ha fet, perquè el comitè organitzador ha sigut totalment voluntari i ha dedicat molts anys. Molts ells no són ni de l'IFEA, i però, malgrat tot hi hem posat la pell. I només per acabar, un record també a la coordinadora, que avui no la podem tindre entre nosaltres per motius personals. Moltes gràcies i fins al proper.